tenint a dos poetes com la Martine Odet i el Paul Bélanger, que estaven a Barcelona fent una estada d'un festival que es diu Anada i Tornada entre el Quebec i Catalunya, en el qual hi participa el Toni Clapés, que és l'ànima del projecte. Jo ja recordo fa anys quan me'l va venir a explicar a la Institució de les Lletres Catalanes, i quan enguany em va dir que hi havia aquesta vinguda d'aquests poetes que treballarien amb poetes catalans i farien un seminari, un intercanvi de traducció, que és un exercici de lectura poètica profunda en dues llengües, vam veure la necessitat d'incorporar a dues grans veus de la poesia quebequesa actual en el nostre cicle dels dilluns de poesia, encara que haguéssim de fer una excepció i haguéssim de fer-ho en dimarts. Per tant, aquí tenim dos poetes que seran presentats pel Toni Clapés, que ell mateix, sent també poeta i editor, els coneix i serà la millor carta de presentació per la seva poesia, que després gaudirem en aquest mini recital que són aquests dilluns de poesia, que el mateix Toni Clapés va idear i ens va aportar a la Institució de les Lletres Catalanes i a l'Art Santa Mònica. Per tant, el Toni és a casa seva. I jo només voldria dir que m'ha impactat molt, sempre els demanem als poetes que facin una breu reflexió, una seva poètica personal, que ens expliquin com veuen i com entenen la seva manera de fer poesia. I m'ha impactat molt tant la poètica de la Martine com la poètica del Paul, perquè totes dues, sent diferents, tenen alguns punts de contacte. El Paul Bélanger diu en un moment de la seva poètica que el poema és una cosa que existeix en concret, que és un pur objecte de llenguatge, que sembla un oxímoron formulat d'aquesta manera, que hi hagi una cosa que pugui existir concretament i sigui un pur objecte de llenguatge. I al començament ens diu, ens parla de l'amor i de tot aquest foc de les paraules, aquest foc amb què es crea. I la Martine Odet, en la seva poètica, intenta explicar-se a través de preguntes, parla del poema i es pregunta per què, no? Per copsar, per retenir, per tensar, per donar forma, per agafar forma, i respon. Perquè és una qüestió de dolor, però també el més emocionant del poema obeeix, em sembla, a la declaració d'amor, fins i tot des de la desesperació, a la necessitat de perdó, a alguna cosa com ara una manera de passar comptes de la meva humanitat i, en el meu cas, d'interioritzar-la. Parla també d'una declaració d'amor i acaba dient: escric poemes, és el que cal fer. I alhora conservar una petita clivella d'aire i fer-ne una de nova en l'aire. Desitjar la meva mirada més precisa sobre el foc i també sobre el foc més precís. L'amor a les paraules i el foc com a punt de connexió entre dues poètiques personals, d'unes paraules que segur que ens abrusaran i no ens deixaran indiferents. Benvinguts als dilluns de poesia i endavant, Toni, quan vulgueu. Gràcies, Laura. Abans els hi explicava qui era la Laura, la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, i perquè ens entenguessin dir que és la patrona dels escriptors. Bueno, una mica sí, no? Així és com Sant Jeroni és el patró dels traductors, la Laura és la patrona dels escriptors. La veritat és que, en fi, és que la Laura, jo a vegades penso que no és veritat, o que hi ha 50 Laures que totes tenen el mateix aspecte i, per tant, es multipliquen i poden estar a tot arreu i atendre tot. Quan la vaig anar a veure, li vaig dir que tindríem a Barcelona la Martine i el Paul i veure si li semblava, bam, de seguida va fer possible allò que la burocràcia hauria fet impossible. Allò d'entrada, no. Aquests dies, no. Aquests dies tot està ple. Ara en parlàvem abans amb en Jaume Reus, que és el director de Santa Mònica, i clar, hem convingut, tots tres, hem convingut que les coses ja són prou difícils com perquè les fem més difícils. Per tant, fem fàcil allò que és difícil. I efectivament,
La Laura doncs ho ha fet. I a més, és clar, personalment jo em sento molt honorat que la meva jefa, diguéssim, sigui una persona que ha de presentar dos poetes i és clar, parla automàticament de què ens ha parlat, de la seva poesia. Tot i no... Segurament s'ho deu haver llegit tot hores d'ara, però quan vaig parlar d'ells, doncs eren dos poetes del Quebec que passaven per aquí, vaig donar els noms, etc. I ara, ja heu vist, doncs, ens treu de, per presentar-los i presentar l'acte, ens parla d'ells dos. Bé, d'abord, merci Martin, merci Paul d'être ici avec nous. Jo us llegiré ara aquesta introducció que teniu aquí, però vaja, podeu verificar que no m'equivoco llegint. Bé, bàsicament el que volia fer amb aquest text era centrar la poesia del Quebec d'ara mateix en el que és la seva història. Ja sabeu que Quebec és una província del Canadà, francòfona, és una província de llengua francesa, i que va ser colonitzada al segle XVI per francesos i posteriorment al segle XVIII venuda als anglesos. Per tant, pertany a aquest territori, que és aquest estat que es diu Canadà, però el Quebec té una connotació molt especial, que té una llengua pròpia, que és el francès, i que és una llengua allà majoritària, tot i que el Quebec, com ja sabeu, és un país d'acollida, de migrants de tot el món, de manera que hi ha de tot i molt. I en aquest context volia centrar la poesia quebequesa. A finals del segle XIX, la poesia que s'escrivia a la província francòfona del Quebec maldava per alliberar-se del model poètic pàtria i religió que li havia deixat com a estandard d'una societat ultracatòlica i conservadora, la metròpoli francesa, i iniciava, com dic, doncs, a finals del XIX, iniciava un camí en solitari cercant la seva pròpia veu. La poesia quebequesa, cercava la pròpia veu. És llavors que neix l'escola literària de Mont-real, el cap de la qual era Émile Nelly Gaon, que amb la seva escriptura i la voluntat d'esdevenir un poeta maleït simbolitzava l'afany de modernitat dels poetes coetanis. És a dir, fins al moment la poesia quebequesa era això, pàtria i religió, una mica com... en fi, com la poesia catalana d'una certa època de dos segles endarrere, que era la cosa tradicional. No? Nelligan trenca amb això, perquè Nelligan, per a Nelligan, el poeta ja no seria més aquell bard que lloava la capacitat de resistència minoritària de la llengua francesa i els valors que França li havia donat, sinó que el poeta havia de ser un ésser marginal que llançava el seu crit de rebel·lia i de joventut absoluta contra aquella societat reclosa en ella mateixa. Per tant, Nelly en aquest sentit era una mena de, per dir-ho així, de Rimbaud. I Nelly escrivia: deixeu-lo viure com vulgui, sense fer-li cap mal. Deixeu-lo passar quan el veieu. És un somiador que camina. Per tant, aquesta cosa del poeta com a poeta maleït o poeta marginat, i per tant el poeta que reivindicaven els romàntics. Als anys 30, del segle passat, és clar, un altre poeta alçava la seva veu unint vida i poesia i posant fi a les restes de l'academicisme imperant. És Saint-Denis Garnaud, que va morir als 30 anys deixant una obra marcada per la riquesa i complexitat del seu món interior, havent explorat jocs formals i jocs de llengua. Per a Saint-Denis Garnaud, es tractava de viure duent, i cito amb ell, per capell el firmament i per muntanya la terra. Però no serà fins a final dels 60 del segle XX en què la societat quebequesa farà un decidit pas endavant duent a terme un canvi radical conegut com la Revolució Tranquil·la, que la poesia del Quebec adquirirà la seva majoria d'edat amb una escriptura contracultural i trencadora, reivindicant la seva identitat quebequesa i la seva llengua pròpia i esbocinant tabús i prejudicis.
Nicole Brossard, que fa poc vam tenir aquí a Barcelona, sobresortirà amb potència i llum pròpia, il·luminant la revolta i incorporant la reivindicació feminista. El salt ja estava fet, la societat havia esmicolat tots els motlles i l'herència conservadora, i la poesia, en conseqüència, obria i explorava nous camins per créixer i per dir-se. Un camí, cal dir-ho, i també cal remarcar-ho, que encara és a l'avantguàrdia de les poesies internacionals. És a dir, aquesta poesia que fan els quebequers és una poesia molt, podem considerar, molt d'avantguarda, i a nivell internacional se la considera així. Passada aquella febrada revolucionària, es van anar succeint les diverses maneres d'entendre la poesia, una mica com a tot arreu, com aquí a casa nostra, passar del textualisme al lirisme, del realisme al territori interior, de l'oralitat a l'aventura del llenguatge, de la metafísica a l'humor, en tot cas i sempre indagant les relacions entre l'ésser i el món. És en aquest context que se situa l'obra dels dos poetes que tenim ara aquí amb nosaltres, que ens han visitat, Martín Oday i Paul Bellanger. Ells són a Barcelona, han estat a Barcelona aquests dies per prendre part en el seminari, com ja ha dit la Laura, de traducció anada i tornada, que reuneix a Montreal i a Barcelona alternativament i cada any, és a dir, un any es fa aquí, un any allà, un any es fa aquí, un any allà, i des de 2006, dos poetes quebequesos, dos poetes catalans i un equip de traductors, i que durant tres dies giren els poemes de tots quatre, és a dir, dels dos poetes quebequesos, dos poetes catalans, el francès o el català, segons la llengua en què han estat escrits. Amb aquest projecte, la llengua catalana ha incorporat els poemes de noms tan destacats com l'abans esmentada Nicole Brossard, Denis Deshotels, Louis Dupré, Élise Turcot, Franz Mujo, Diane Regenbal, Anthony Phelps, Jean-Paul Daoust, José Aquelén o Gilles Cyr. I la llengua francesa ha incorporat els versos d'Anna Montero, Teresa Pasqual, Margarita Ballester, Anna Aguilar Amat, Odile Arquer, Marc Romera, Josep Maria Salavall Llaura, Víctor Sunyol i Josep Maria Ripoll. Els nostres dos poetes, que tot seguit tindrem el goig d'escoltar, pertanyen a dues generacions diferents i també a dues poètiques diverses dins el panorama de la poesia del Quebec. Comencem pel nostre amic Paul. Paul Bellanger és una persona que ha doblat la seva tasca de poeta amb la d'editor de poesia al front de les imprescindibles Éditions du Norrois. El Norrois, diu, com diu el seu lema, el Norrois és aquell vent que bufa cap allà on vol. És xulo posar-li a unes edicions de poesia Norrois i el lema que sigui el Norrois va cap allà on bufa el vent. Està molt bé. S'ha de dir que la part més significativa de la poesia que s'escriu al Quebec l'ha dit el senyor Bellanger. Ell fa una poesia de caire descriptiu, per bé que les antípodes de l'entotsolament de la poesia dita de l'experiència, fa un discurs errant, múltiple, bigarrat, com sentirem, que s'escapa a les categories sense renunciar ni a la forma ni a la intenció. Una errància voluntària, la que emprèn el poeta, que s'equipara al sinuós camí del llenguatge i que el poeta, amb el seu dir, el balisa amb imatges de gran potència. Ja el sentirem. En tot cas, el text passa una mica perquè, com que ja ho podreu llegir a casa, ja veureu el què. Martín Oday pertany a una generació posterior a la de Bellanger i tracta d'explorar les conseqüències de viure entre la melangia i el desordre del sentiment i es pregunta, amb els seus versos, com pertany al món, com sobreviure al desarrelament, com restar lúcid i viu davant el no-res. Com evitar en una poesia que malda per esquivar la mentida. Odet esquinça i cus alhora amb el feble fil del mot, un fil incert de poc fiar. El llenguatge, els mots traïdors que fan voluble la veritat aparent de la seva formulació, i vesteix una poesia en què el relat esdevé fragment aïllat, pura imatge de la desvertebració del món i que intenta dialogar amb el silenci per trobar un sentit. Bé, hem quedat abans amb ells, començaríem per la Martín, simplement perquè en el llibret va davant. I hi ha una poètica,
sembla que la llegiré. No em vull fer pesat ni vull prendre cap protagonisme, però... En fi, en tot cas, la... Bé, no la llegeixo, ja us ho... no la llegeixo, ja us ho llegireu vosaltres, la teniu aquí. En tot cas, sí que vull remarcar el que la Laura ens ha dit, no? Explica per què escriu, etc. I diu, després em vaig acoblar al poema i el que sóc s'acobla al poema. Per què? Per copsar, per retenir, per tensar, per donar forma, per agafar forma. Tot el que ell ens ha dit. Per tant, presentarem breument, també ho teniu, el breu currículum i un currículum més extens, però la Martine Audet és de Mont-real, la capital del Quebec, i ha publicat una dotzena de llibres, gairebé tots entre Edicions Noroa i les edicions de l'Hexagon. L'Hexagon és una altra casa editorial molt important perquè va ser la primera que als anys 60 va començar a publicar només poesia quebequesa en francès. Per tant, és la casa veterana, diguéssim, però després el Noroa li ha pres, li ha agafat molt el seu relleu. Els dos poetes que tenim aquí han guanyat un premi de molta importància allà, seria com el premi, no sé, el Serra d'Or, o un d'aquests premis de distinció sense haver-s'hi de presentar, que és el premi Alain Gamboa. L'han guanyat tots dos, per tant, en aquests moments parlarem que la Martine, entre altres premis i moltes distincions, ha guanyat aquest llibre, aquest premi. Aquests poemes que llegirem, primer hem quedat que els llegiria en català perquè sentéssiu el que, i després els sentirem en francès per escoltar la seva música. Són uns poemes trets d'un dels seus darrers llibres, Veus estridents o trencades, Des voix stridentes o rompues. Veus estridents o trencades i el vibrant migdia. Restes intacte entre les falles. No vens al final de cap camí. Des voix stridentes ou rompues et le vibrant de midi. Tu es intacte entre les failles. Tu ne viens à bout d'aucun chemin. L'aire fendit naufraga en les seves llengües, les coses que callem. Les cremes en passar com el foc, com unes fulles, amb un altre esgrogueïment. L'air coupé sombre en ses langues, les choses que l'on tait, tu les brûles au passage comme le feu, comme des feuilles sous une autre pâleur. El dia s'empara en els paisatges que es desvien de les finestres, de les pedres que instal·les enmig del camí. Estima, estima també el vent, la claror n'engoleix el crit. Le jour à la faveur des paysages qui se détournent des fenêtres, des pierres que tu installes au milieu du chemin. Aime, aime aussi le vin, la clarté boit son cri. Algunes flors són núvols blancs, són el color del cos col·locats damunt la tela. Les mans es fan amb les mans. El cel no pot bastar. Quelques fleurs sont des nuages blancs. Sont la couleur du corps posé sur la toile. Les mains se font avec les mains. Le ciel ne peut suffire. Detall d'una claredat. Potser l'ocell esquinçant el seu crit,
vine i preserva unes ombres, el nom surant en la llum. La teva mà, on l'ha deixat el dia? Détail d'une clarté, peut-être l'oiseau déchirant son cri. Viens et garde des ombres le nom flottant dans la lumière. Ta main, où l'a laissé le jour. Tens l'envers precís, els fervors temibles. Tens llibres, cadenes, la moneda entre les dents. I ensopegues, et tornes a alçar. Què vol dir la bondat? Tu as l'envers précis, les ferveurs redoutables. Tu as des livres, des fers, de la monnaie entre les dents, et tu butes, te relèves. Que veut dire la bonté? Res llevat l'ambició dels orígens. Dius neu, dius no he entès el teu nom. La cortina que torna a caure només repeteix el dia en la nit, en el dia. Rien, sinon la visée des origines. Tu dis neige, tu dis je n'ai pas compris ton nom. Le rideau qui retombe ne répète que le jour, sur la nuit, sur le jour. 7. De tan a prop, al camp dels segles, el cor per dir, per colpejar. Te'n recordes com d'un sol d'injúries i trobes ombres gairebé intactes. Soif, de si près, le chant des siècles, le cœur à dire, à frapper. Tu t'en souviens comme d'un soleil d'injure. Tu y trouves des ombres presque intactes. Com més hàbil és la son, més lliure és l'infinit, que només coneix les narracions, la pura continuïtat del cel. Penso en els que caminen enllà o fan mitja volta. Ets davant de la meva fi i la renoves. Plus habile est le sommeil, plus libre l'infini qui ne connaît que les récits, la pure continuité du ciel. Je pense à ceux qui marchent au loin ou font demi-tour. Tu es avant ma fin. Tu la renouvelles. Cap mot, sinó el relat d'unes veus saltant damunt l'abisme. Cap resplendor, ni la durada d'un paisatge. Tan sols les traces de pregàries, amb crits tallats frescos. L'estel s'apregona en la nit. La nit és perfecta. Pas un nom. Que le récit des voix enjambant l'abîme. Pas une lueur, ni la durée d'un paysage. Seulement les taches de prière avec des cris fraîchement coupés. L'étoile s'enfonce dans la nuit. La nuit est parfaite. Bé, fins aquí els poemes de la Martine. Si cas ara llegeixi en Pol, si us sembla, i després, si voleu, podem comentar algun aspecte. Paul Bélanger ha dit que dobla la seva escriptura poètica amb la direcció de l'editorial Norwa
i ha escrit també una poètica de la qual, bé, també, doncs, també com ha dit la Laura, parla de, dels mots, de l'escriptura i de l'amor. No? Els mots existeixen com unes històries autònomes, com els éssers, cadascú amb la seva vida de mot. Amor, tot aquest foc, tantes possibilitats, pensaments i imatges. Veureu que en alguns d'aquests poemes que hem triat per posar en aquest llibret hi ha unes imatges molt, molt i molt potents, que ara tot seguit sentirem. Aquests poemes van ser traduïts, no pas per mi, com els de la Martín, sinó aquests per Agustí Nicolau Coll i Marta Massana Macià. Això va ser en el curs del seminari aquest d'anada tornada de l'any anterior, devia ser, no? Sí, l'any passat, el 2016. Hi ha un equip, doncs, de dues persones que van traduir, a partir dels poemes de Paul Bélanger, es van traduir al català, del llibre Repit, Repòs. Llegeixo, jo diria en català, però tu diria en francès, seria? Oui? Jorn de repòs davant del riu sense onades, on he vingut per reposar uns dies, per sentir el batec del temps sota la pell. Un minut, una vida. Per amarar fins a l'oblit el cíclic retorn dels objectes, aquesta pols que alça un pas en la immensitat. Escolto el cant immens al lloc promès de les falles, on entallo les primeres formes en l'escorça sense mesura del temps. La difusa confessió sense eufòria, la crònica d'una absència anunciada, el plaer sense fi de caminar en el solc d'un primer dia. No arribo a descriure la punta de terra per la finestra, en la llunyania, l'aigua embolica la lluna talment un ull blanc que tomba dins l'aigua. Jour de répit devant le fleuve sans vague, où je suis venu me reposer quelques jours, sentir le pouls du temps sous la peau. Une minute, une vie. Pour combler jusqu'à l'oubli le retour cyclique des objets, cette poussière que soulève un pas dans l'immensité. J'écoute le chant plongé dans le lieu promis des failles où j'entaille les premières formes dans l'écorce sans mesure du temps. La confession prolixe, sans effusion, la chronique d'une absence annoncée, le plaisir sans fin de marcher dans le sillage d'un premier jour. J'échoue à décrire la pointe de terre, au loin par la fenêtre, l'eau embrouille la lune tel un œil blanc qui tombe dans l'eau. No ets mai tan lluny per parlar amb el cel blau per altres viaranys que els mots. Tan a prop del no-res que sents respirar la mort. Talment fora del laberint, els mil reflexos d'un pas gravat al marge d'un lloc més antic, l'impuls mut d'una onada esberlant-se a la riba, mogut per l'ubiqüitat del temps que obre la matèria a la memòria que vindrà en marxa cap a la seva absència, com una llum que esdevé música o a l'invers endinsa en cada dia una esquerda. Tu n'es jamais si loin de parler avec le ciel bleu par d'autres voies que les mots, si près du néant, si bien que la mort tu l'entends respirer comme hors du labyrinthe les mille reflets d'un pas gravé à l'écart d'un domaine plus ancien, l'élan muet d'une vague déferlant sur la rive, mu par l'oblique du temps,
qui ouvre la matière à la mémoire à venir, en marche vers son absence, comme une lumière qui devient musique ou à l'inverse plonge en chaque jour sa fêlure. Aquest vespre es veu la costa. El quart de lluna plena s'aixeca llançant sobre el riu el seu con de llum blanquinosa que recau sobre el llençol negre. Visc aquí, en continuïtat de l'instant, sempre ensopegant amb aquest nom. És així com m'apropo a un punt precursor on bascula l'absència de sentit, la serp del mal, el cor mateix d'aquest edifici de mots. Des de la riba fins a les muntanyes replegades en llurs ombres d'aigua per una línia de pols, com pintal que fuig en la voluptat d'un cos retrobant l'horitzó d'una terra encara verge del seu oblit. I en la caiguda es confonen els dos infinits. La côte est visible ce soir. La lune au corps pleine monte, jetant sur le fleuve son cône de lumière crayeuse qui descend sur la nappe noire. Je vis ici, en continuité de l'instant, me heurtant toujours à ce nom. C'est ainsi que je me rapproche d'un point précurseur où bascule le non-sens, le serpent du mal au cœur, même de cet édifice de mots. Depuis la rive jusqu'aux montagnes, repliées dans leurs ombres d'eau, par une ligne de poussière, comment peindre ce qui s'enfuit dans la volupté d'un corps, retrouvant l'horizon d'une terre encore vierge de son oubli, et dans la chute se confondent les deux infinis. Allà on l'amor es desespera per establir la seva vida i manca un nom sobre l'impacte d'una veu o la seva pèrdua, car jo practicava les metàfores més antigues sembrant el sol d'oracles desarrelats per veure, bon Déu, el dens camí que s'alça cap a efímeres visions que jo podria vagarejar lluny de l'esgarrifosa ganyota de la mort al final de la frase. O quin migdia l'home ha arribat al seu deure o al seu desig d'un pensament pel detall d'una vida acompanyada. Là où l'amour désespère d'établir sa vie, un nom manque sur la portée d'une voix. Où sa perte, car je pratiquais les métaphores les plus anciennes, semant le sillon d'oracles déracinés, pour voir quoi, bon Dieu, le chemin densifié qui va en altitude vers d'éphémères visions? Je pourrais bourlinguer loin de la grimace hideuse de la mort au bout de la phrase « À quel midi l'homme est-il rendu à son devoir ou son désir d'une pensée pour le détail d'une vie accompagnée ?» Tu no moriràs aquest darrer dia, ni aquesta nit, ara que espurneja sobre la riba nord el sentinella, vacil·lant a Saint-Irénée, un cotxe passa en la proximitat sobtada. Aquestes frases ens il·luminen l'allunyament. Llua groga que aviat s'atenua, desapareix en direcció de Pointe-à-l'Orignal i dos altres retornen a capgirar la nit. On són els passatgers de la mort amb qui havies anat, que prometen que no has acabat de fer el compte de la teva absència, que persegueixes encara que t'allunya d'altres camins? Per què no posicionar-se fermament sobre el món o contra ell, una posició ferma? Quin aspecte tindrien els homes si el vent caigués i la nit esdevingués el dia d'una puixança cega, el cos obert fins a l'albada? El moviment no s'atura mai, fins i tot immòbil,
tu camines irritat fins a la fi i no desitges altra cosa, fi i inici. Tu ne vas pas mourir ce dernier jour, ni cette nuit, alors que scintille sur la rive nord la sentinelle vacillante. À Saint-Irénée, une voiture passe dans la proximité soudaine. Ces phrases en éclairent l'éloignement. Lueur jaune qui s'atténue bientôt, disparaît en direction de Pointe à l'Orignal. Deux autres reviennent renverser la nuit. Où sont donc les passagers de la mort avec qui tu allais autrefois? Que promettent-ils dont tu ne finis de faire le compte à ton absence? Que poursuis-tu encore qui t'écarte des autres chemins? Pourquoi ne pas prendre sur le monde ou contre lui une position ferme? Quelle allure auraient les hommes si le vent tombait, si la nuit devenait jour d'une puissance aveugle, le corps ouvert jusqu'à l'aube, le mouvement ne cesse jamais, même immobile, tu vas, même immobile, tu vas, le corps ouvert jusqu'à l'aube, le mouvement ne cesse jamais, même immobile, tu vas, irrité jusqu'à la fin, tu ne désires rien de moins, fin et début. Bé, fins aquí. Permettez que je remercie l'Institut des lettres catalanes, votre présence, Tony Clapès, qui existe aussi comme poète québécois un peu, puisque nous l'avons publié également, Architecture de la lumière. Et les traductions sont un pont entre les cultures, et c'est le pari que nous menons tous deux, et tous trois, et tous ensemble. Merci. Voleu bis, voleu preguntes, preguntes, preguntes. Els de l'streaming volen preguntar coses? Sí, és que... Sí. Bueno. Voldria preguntar què pensen ells de poesia que és amb mètrica treballada, perquè aquesta és lliure, no? Voldria saber ells què en pensen sobre la poesia mètrica. No sé si allà es conrea aquesta mena de poesia. La madame demanda si qu'est-ce que vous en pensez de la poésie avec la métrique classique et la rime et les rimes, etc. C'est-à-dire, elle demande que vous faisiez une poésie, disons, libre. Et qu'est-ce que vous en pensez de la poésie, disons, plus classique? Bien, c'est notre histoire. La tradition est quand même incontournable. En français, c'est vrai que la poésie ne rime plus depuis un bon siècle. Je dirais que le rythme, cependant, est le fondement même du mouvement verbal, de la langue, du poème tout particulièrement. Et les altérations ont peut-être pris le pas sur la rime, mais le son, néanmoins, est toujours un fondement du roulement verbal du poème. Maintenant, c'est sûr qu'au XXe siècle, j'évoquerai un poète qu'on ne connaît pas ici qui s'appelle Claude Gauvreau. Les expériences de déconstruction, d'éclatement du langage ont mené le poème très loin, peut-être à des points limites parfois qui ne sont pas reproductibles, si bien que pour ma part, je sens plutôt aujourd'hui que cette poésie... Excuse-moi, peut-être faut... Non, après, vous connaissez, si... vous comptez au tout, ou... après je fais un résumé. Si, si. Ça va?
C'est bien qu'aujourd'hui, mon impression est que, c'est du moins mon intuition d'éditeur et de poète, est que la poésie revient à une expérience du sens, à une expérience, l'expérience intérieure est toujours là, près de l'expérience du sacré. Saint-Denis Garneau, on l'a évoqué tout à l'heure, et bien d'autres poètes aussi au Québec. Si bien que la poésie classique au sens de la tradition, bien sûr, il faut la fréquenter, mais je crois que notre époque appelle d'autres rythmes en quelque sorte. Mais ce n'est pas impossible de revenir à la forme du sonnet, par exemple. J'ai publié au Norrois au moins un poète qui publiait des sonnets, qui a écrit des sonnets classiques, approximatifs dans l'alexandrin, approximatifs. J'appellerais ça des presque sonnets, mais néanmoins très, très proche de la forme. C'est toujours des canons qui nous appellent, qui nous repoussent, qui nous inspirent. Donc, on est toujours dans ce dialogue-là, néanmoins avec la poésie du temps et avec le monde et avec nous-mêmes aussi. J'ajouterais peut-être que même si les formes ne sont plus classiques, c'est-à-dire comptées, la poésie est un travail sur la forme, mais on la construit et la déconstruit actuellement. Chaque poète fait son travail de forme, prend forme à travers son travail aussi, mais sans les règles extérieures à son écriture, à son souffle, à sa voix. Faig un resum, voleu, o no cal? Ho he fet els apunts per mi. Té un fons que a vegades supera la forma, no? Vull dir, és com una essència de la poesia. Hi ha poesia lliure però aquesta té una qualitat, que té un fons. Ah. És com l'essència de la poesia, que no és en mètrica, perquè té la de mètrica, doncs, és la forma que es té que donar al poema. Esclar. Però aquest és el fons. El que passa que jo trobo a faltar una mica amb la poesia també l'alegria de viure. Ah. No la tristesa del viure, sinó l'alegria del viure. Trobo que manca un peu de joie de vivre, pas de la joie de la mort, tout ça. Bon, bé. D'acord, bé, això, els temes són els que busquen ells. Faig un resum una mica del que ell ha dit, no? Vostè mateix ha dit és una poesia essencial, és una poesia que va a l'essència de les coses, una reflexió, en aquest cas, sobre els temes de la poesia de tots els segles, rimada, no rimada. Rima, no rima, això és un accident, és una forma que es dona. Hi ha una forma de la poesia occidental. Clàssica, que és el sonet. El sonet va ser una mica un invent italià, segle XII, etcètera, i ha estat una forma que ha estat concebuda com una forma perfecta, però el món evoluciona bastant, diguéssim, i bé, al segle XIX la forma perfecta, que era la perfecta forma de no dir res moltes vegades, va ser substituïda per una poesia que trencava aquestes formes, que se sentia lliure per dir allò que volia dir el poeta, que és el que han estat fent ells, no? En Paul i la Martín ho ha reafirmat, la rima, etc., tot això forma part de la tradició, i la tradició ningú no abomina de la tradició. Nosaltres formem part de la tradició, ells formen part de la tradició de la seva, del seu país. No? El que sí que és veritat, que com deia, fa un segle o més d'un segle que la poesia ha abandonat aquestes formes rígides, perquè era una mena d'encotillament que realment acabava no dient res, i això en tenim molts exemples, poesies molt, diguéssim, molt ben fetes, molt això, però que al final acabaven no dient res. No? I
Paul Bélanger ha dit que la poesia, doncs, el que ha fet en aquests darrers temps ha estat ser experiència del sentit, del pensament, per dir-ho així, no? Pensament que es expressa d'una forma poètica i d'una forma lliure. Laura vol dir coses? Sí, jo volia afegir que la Martina ha dit també que hi havia un esforç, era impossible que ho pogués resumir tot, Toni, però que hi havia un esforç també, encara que no hi hagués mètrica, que hi havia un esforç de forma en el vers lliure. Jo crec que això una mica podria fer el lligam, sí, sí, entre... No, i sobretot, no sé si ells ja estaran d'acord o no, però jo crec que la poesia moderna, Paul Valéry ho resumeix molt bé quan diu que la poesia és l'hésitació entre le son et le sang. Sí, sí. Jo crec que això ça pourrait être une façon de faire une liaison entre la tradition et la rupture de la poésie moderne. Parfois, quand Paul Valéry il dit que la poésie c'est une hésitation entre les sons et les sons, parce que il y a beaucoup de monde qui pense que s'il n'y a pas d'une forme préfixée, la métrique et tout ça, il n'y a pas de la poésie. Je crois que votre poésie c'est un effort dans le domaine de la forme, mais pas avec la restriction, le contraint du vers, du sonnet ou de quelque autre forme métrique. Non, c'est pas comme vous voyez ça, peut-être. Vas-y. Ben, je dirais, j'allais ajouter tout à l'heure tout simplement que la poésie québécoise s'est inscrite de façon décisive au 20e siècle. Antérieure au 20e siècle, et on trouve bien sûr quelques poètes, mais disséminés dans le temps, et si bien que l'expérience du surréalisme a été très importante dans la poésie québécoise, et plus tard, dans les années 70, après la Révolution tranquille, la poésie des femmes, à laquelle on peut rattacher la poésie de Martine, si bien que, comme disait Borges ou comme disait Calvino, ce que les autres ont fait, c'est très bien. Maintenant, qu'est-ce que je peux faire sans narcissisme insistant? Qu'est-ce que je peux faire, moi, dans la continuité des choses? Est-ce que je peux apporter quelque chose, non pas qui me soit singulier, qui me soit unique, mais qui permette à la poésie d'encore interpeller le monde et de se laisser habiter soi-même par le temps, par les autres, par les rencontres, par les poèmes, bien sûr. Universellement, je dirais, je suis un lecteur effréné de poésie depuis 40 ans, et ce qui me transporte, par exemple, c'est de constater la proximité d'un poète comme Espliou et Gaston Miron. Hein, c'est à peu près le même fondement qu'ils posent dans la poésie, dans leur poésie respective. Donc pour moi, c'est un grand chemin de continuité, presque dans l'invisible, mais néanmoins toujours présent. Je dirais le poème est sans passé et sans futur, il est toujours dans l'instant. Abans la Laura deia que hi havia 200 persones que no estan aquí o estan virtualment. 330, doncs són molts. Encara que semblem que siguem... No. Bé, doncs saludem aquests 330 que estan connectats. Moltes gràcies a ells també per ser virtualment amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vostès per ser aquí. Gràcies a Paul i Martín per la seva poesia, per la seva sinceritat a l'hora d'expressar aquestes opinions. Gràcies a la Laura per haver fet possible aquesta lectura. I bé, en fi, gràcies a tothom. Bona nit.